i 1914. Aquest és un fet a considerar, que no hauríem d'oblidar, per tal d'aprendre dels errors i avançar amb pes ferm cap a l'esdevenidor. El motor incentivador, llavors, a finals del segle XIX, principis del XX, passava, igual que ara, per aprofitar els diversos avantatges dels diversos territoris amb la finalitat d'incrementar els marges produïts en l'activitat productiva. Llavors, es buscava bàsicament els avantatges quant al cost de la mà d'obra i les primeres matèries. Ara, aquestes, que segueixen essent importants, s'hi sumen els aspectes associats a polítiques de foment de la productivitat, també les polítiques mediambientals, el potencial de desenvolupament del mercat proper, la formació de la gent, les actituds de la població com a col·lectiu, la connectivitat i les infraestructures del territori i la capacitat d'innovació. Podem constatar, per tant, que l'equació, ara enfront a llavors, s'ha tornat molt més rica i molt més complexa, ja que cada cop hi ha més i més factors involucrats. En aquell període, principis del segle XX, les tensions socials i polítiques conduïren a dos greus confrontacions armades mundials que frenaren bruscament aquell procés. Un procés que no es va reobrir, i ho recordem molts de nosaltres, fins ben entrada la segona meitat del segle XX, gairebé molt avançat l'últim quart. És, per tant, la segona vegada que s'afronten els reptes derivats de la globalització econòmica i de retruc de la interrelació social, un fet que, repeteixo, com deia abans, que cal considerar per aprendre dels errors. D'una banda, és cert, i no ho podem oblidar, que hi ha molts factors nous, uns factors nous que són fonamentalment aquells derivats de la revolució informacional, una revolució sustentada en les 4 tecnologies que irromperen amb força a l'últim quart del segle XX. Em refereixo a la digitalització, la informatització, les telecomunicacions i el format multimèdia. Unes tecnologies que han possibilitat la transformació, o almenys l'inici de la transformació, de l'economia industrial a l'economia del coneixement. Però, per altra banda, a més amb aquests aspectes clarament tecnològiques, hi ha també la irrupció amb força de les relacions humanes no pautades o preestablertes, unes noves relacions humanes que sorgeixen informalment a través de la xarxa i que no entenen ni de temps, ni d'hora, ni de moment. També és cert, però, que les pautes culturals i els desequilibris socials actuals no es distancien excessivament dels que regien el panorama mundial a principis del segle passat. A la vegada, la cibercultura i les xarxes associades es troben, avui per avui, llunyanes als centres de poder real del planeta i tot sovint no són objectiu prioritari. En aquest procés continuat de liberalització i mundialització de l'activitat econòmica, social, informacional i cultural que caracteritza la societat del coneixement, que caracteritza l'entrada del segle XXI, s'incrementen les distàncies entre els diversos col·lectius i territoris en funció de la capacitat d'aprofitar les oportunitats arrelades en la mateixa i a la vegada es segmenten aquests col·lectius en funció de les seves capacitats i també de la tipologia dels productes i serveis capaços de generar. És en aquest context on la capacitat d'accés al coneixement i a les eines i útils tecnològics esdevé crucial per desenvolupar-se individualment i col·lectivament. Un desenvolupament que ens ha de permetre assolir o almenys mantenir noves cotes de progrés i de benestar. Unes cotes de progrés i benestar que no han de ser enteses en clau local, sinó que han de ser enteses en clau global i de sostenibilitat. La societat actual, una societat plural i desequilibrada, configura col·lectius humans heterogenis i asimètrics, on el seu desenvolupament passa per la competitivitat. La competitivitat de cadascun d'ells. Plantejar-se els reptes de la competitivitat i afrontar-los
esdevé la pedra angular on es recolza el progrés i, paral·lelament, la consolidació de tota societat independent i lliure. És en aquest escenari, i considerant els països més avançats del món, on l'economia d'aquests països hauria de centrar els seus esforços en millorar la seva competitivitat, en millorar la seva capacitat de transformar la informació en coneixement i en gestionar-lo de forma eficaç. En definitiva, cal assumir que als països més avançats la via del progrés passa per la competitivitat basada en la innovació. En contrapunt a la de cost, que és una via que hem de reservar per a aquells països que no han assolit encara els nivells de benestar i progrés, un benestar i progrés que disposa el primer món i que ha de seguir basant la seva competitivitat, aquests països, en els costos de producció més baixos fins que assoleixin noves cotes de competitivitat i noves cotes de benestar. Tot sigui de pas. Unes cotes de benestar que ens han de preocupar que arribin arreu, perquè de fer-ho o de no fer-ho ens hi juguem en gran part la consolidació d'aquest nou pas evolutiu de la humanitat. Catalunya, al igual que molts altres països, encara està patint l'adaptació d'un model a l'altre i de l'èxit d'aquesta transformació ens hi juguem l'esdevenidor del país i de tots els països que estem en aquestes fites. La via de la innovació, per tant, com a procés per assolir nous productes i serveis i optimitzadora dels processos productius per assolir altes cotes de generació de valor, és clau. Una innovació que s'ha de fomentar en la triada ciència, tecnologia i disseny, en contrapunt a la societat industrial en la qual es caracteritzava i fonamentava el seu desenvolupament en els recursos productius i en les primeres matèries. Aquest fet, basar-se en les matèries primeres o basar-se en el coneixement, varia de forma significativa el desenvolupament i significació del treball i assenyala la pèrdua de l'hegemonia dels paràmetres rectors de la societat industrial. Quant a la terna ciència, tecnologia i disseny, cal constatar la importància creixent del disseny. Importància en la societat actual, una importància que ve de lluny, però que avui en dia es posa més de manifest. Com deia, ja va començar a sorgir amb força a finals del segle passat, però ara suma d'una forma clara a la tradicional i reconeguda importància del binomi ciència i tecnologia de l'era industrial i preindustrial. El disseny és el que aporta el valor diferencial, un valor entès i arrelat en la seducció de les formes, però que no oblida la riquesa dels continguts. Un disseny que, a més, ha de ser capaç d'actuar conjuntament per evitar l'exclusió per motius culturals, formacionals o de gènere. Un exemple que el disseny és una qüestió que va molt més enllà de l'estètica s'evidencia en el si de la societat del coneixement i en els entorns sintètics del ciberespai. El ciberespai, una pàgina web, la seu electrònica d'un congrés com aquest que estem celebrant aquests dies, un sistema de missatgeria electrònica, un sistema d'aprenentatge electrònic o una xarxa de dispositius o de videoconferència, és tant que espai completament artificial, com deia a l'inici de la meva intervenció, una qüestió de disseny. I el disseny passa a ser, sense cap mena de dubtes, un aspecte de primer ordre. La forma en què imaginem i produïm aquest ciberespai per a ser usat per tots nosaltres, pels usuaris, determina en última instància qui hi pot accedir, qui se'n podrà beneficiar, qui l'aprofitarà i fins en quin punt serà un espai d'inclusió o un espai d'exclusió social. En aquest context determinant del disseny es fonamenta l'opinió cada cop més acceptada que el disseny ja no és sols un valor estètic, al contrari, és bàsicament un valor estratègic per a les empreses i per a les organitzacions i els col·lectius humans més avançats. A la vegada,
que per als col·lectius humans